El Club Handbol Sant Andreu del Palomar ha tornat a organitzar una nova trobada de mini-handbol. Un any més, la plaça Can Fabra ha acollit una jornada festiva on l'handbol i el bon ambient han tornat a ser protagonistes. Al llarg del matí, les 3 pistes de joc han estat un no parar de nens i nenes de diversos clubs que han anat disputant els partits del torneig en les diverses categories que s'han disputat. Ha estat una trobada molt positiva, com altres anys, però a més m'ha fet molta il·lusió que hi hagués una categoria exclusivament femenina i sobretot el millor ha estat el bon ambient que ha regnat durant tot el matí. La trobada de mini-handbol ha reunit de nou famílies i nens de diverses edats i clubs per passar un matí gaudint de l'esport i del bon temps. Com sempre, molt contents. Aquesta sembla que és el tercer o quart any que portem fent la trobada aquí a la plaça Can Fabra. La fem sobretot per això, per donar a conèixer al barri i al districte que estem treballant amb l'handbol i molt contents. Han passat per aquí més de 150 nanos avui, d'escoles de Barcelona, de Sant Joan d'Espí, d'altres puestos, i la veritat és que molt contents com sempre i fem promoció de l'handbol. Un any més, com a partners oficials, Suport Films hem estat al costat del Club Handbol Sant Andreu, en el que ha estat una gran trobada esportiva i festiva.